El govern investigarà si es va posar la cançó Cara al Sol per megafonia a la correguda de toros de divendres al Coliseu Balear de Palma. Ho ha anunciat avui el programa El Dia d'IB3 Ràdio Jesús Jurado, el secretari autonòmic de Memòria Democràtica i Bon Govern. Unides Podem va denunciar aquest fet i avui Jurado ha dit que l'emissió de la cançó podria haver incorregut en un delicte. Considera que contradiu les lleis de memòria democràtica. Si és així, Jesús Jurado diu que podria sancionar-se amb una multa de fins a 10.000 euros. Crec que és clarament va contra la llei de memòria democràtica i crec que clarament se pot haver incorregut amb una falta greu que té una multa d'entre 2.000 i 10.000 euros, com bé has comentat.